què hem de preveure el de cara al gener, Turiel? Helena, Jo m'esperaria una... Ai, perdona. que us estava escoltant jo ara des d'aquí baix i jo estava pensant... Carles Tamayo! Carles Tamayo, jo deia, escolta... Què tal? Hola, Tu també aquí, el coneixíeu, Carles Tamayo, professor Antonio Becerra, Antonio Turiel... No són el target del meu canal de YouTube, crec jo. No són el target... No són el target. Què? Què ens expliques? No surto a Eufòria, m'ha saludat un noi que em diu hola, et conec d'Eufòria. Home. No surto... És que... Podria ser pel target? No, que jo s'estava escoltant i jo penso, dic, si sortim ara fora al carrer, estem a 23 de desembre i estem pràcticament en màniga curta, no va falta ser molt expert per saber que algú va malament, no? Vull dir que tot pinta molt malament. I jo he pensat, i dic, què millor que per parlar del futur que parlar amb un vident. Home... Jo he tingut una idea brillant, Una idea brillant. Home, molt original perquè ho fa tothom cada any. Amb qui has de parlar, si es pot saber? Pues l'únic vident que conec, que és el Mago Fèlix. No? Home, Mago Fèlix. Tens document gràfic d'això? Sí, clar, jo he anat amb el rotllo youtuber de gravar amb mi mateix, doncs l'he anat a visitar. Doncs li donem play. Podem veure? Play. Com es fa això per veure-ho? Què passa? Aquí Carles Tamayo, el vostre youtuber de confiança, i estic aquí a casa del Mago Fèlix. Què tal, com estàs? Bé, El teu nom de pila és Mago. Nom de Mago pila. Fèlix. Ara que hi ha confiança et puc dir Mago, no? posa't Mago Fèlix i no tens problema. Mires algun youtuber, tu, per curiositat? A vegades el faig mira, busca'm el Carlos Tamayo, sale el Carlos Tamayo. Venga, muchachos, YouTube, ¿cómo estáis en este año del tigre? ¿Lo resistís? Pues yo sí, sigo jodido, pero aguanto. Demà és el teu aniversari. Compleixes 90 anys, felicitats. Com ho fem? Pues anem a mirar a veure el futur, a veure com va això. L'any del conill serà molt millor que l'any del tigre. És la primera vegada que vinc i em dius que aquest any serà millor, Jo surto d'aquí superfeliç avui, Però, per exemple, jo he estat sentint experts que diu que s'acosta una crisi econòmica molt heavy i tal. Ens hem de preocupar d'això? Sí, claro. Però m'havies dit que aquest any seria millor. Jo, per exemple, jo sé que a tu t'agrada molt el futbol. Jo no tinc ni idea de futbol, però m'han dit que el Barça va molt malament. Dubto que guanyi res. I li podem preguntar si guanyarà alguna per estar 100% segurs. Que tu que confies més en el pèndol. Acabarà guanyant algun títol l'any 2023, la Lliga 22-23, però diu que sí. Però llavors està contradient el que tu havies dit ara, no? Bueno, o no, Puc fer-te una pregunta una mica trampa? sí. Això ho estem gravant avui, dia 18 de desembre, que s'està celebrant la marató. Per mirar si el pèndol funciona, puc preguntar-te quan recaudaran avui. Però pensa que nosaltres no sabem quan ha recaudat, però la gent que està veient ara TV3 ja ho sap. O sigui, avui, quan acabi el programa del directe, TV3, la marató, haurà recaudat més d'1 milió d'euros? Vinga, péndolo, pendolito. Diu que sí. Més d'1.300.000? Bueno, pues jo crec que sí. 1.700.000. 700.000. Ja diu que no, O sigui, està entre 1.300.000 i 1.700.000. 8.034.807 euros! Bueno, ara per acabar el vídeo de YouTube, hem d'animar els seguidors a que ens segueixin. És a dir, dona-li like, subscriu-te, comenta. Dóna-li el like. Vinga, endavant. I subscriu-te, fas així, subscriu-te. Subscriu-te i aprendràs moltes coses noves que si no, no en sabràs mai. O a l'any el tindràs més negatiu. Sí, m'agrada, que una miqueta de manipulació. Sí, segur que subscriuen.